Està molt bé, però m'agradaria saber qui va ser el primer tio que va considerar que en aquella muntanya es podia viure, perquè no és ni mig normal. O sigui, al carrer Llobregós, al final, hi ha un desnivell que has d'anar amb crampons. Hem recollit la queixa del queixamant. Ens trobem en el carrer Llobregós. Ara sí que comença l'odissea i l'escalada al Mont Blanc. Sort que m'acompanyen en el camí, semblem fariseus. Falta l'aire. Ja portem un quilòmetre. Oi, senyor, que això cada vegada fa més pujada. Que guapa, nena, que és un dimecres i que vas arreglada. Perquè hay que ser allí sempre arreglada. Ara, això és una dona com Déu mana, da igual el dia. Anava pintada. Mare meva. A part de soy elegante, por detrás y por delante. Per què no li canvien el nom, això, carrer de la Pujada? Jo crec que la solució al problema del barri del Carmel seria posar un helicòpter. Perquè així et puja on vulguis, que vives en l'Azotea 2, Azotea 2. Mayday, mayday, pentàgono, pentàgono. Jardins de Jaume Planes. Que curiós que es digui Planes i fot aquesta pujada. Aquesta escala, ja han trobat l'escala. Ara poder baixar com una senyora. Però si això va al revés! Hay una niña y en mi escalera que solo llora, grita y berrea. Si és que em falta l'oxigen. Mira, ara puja, nena, puja, que és gratis. Porque tendría que haber escaleras mecánicas, pero no solo para subir, sino también para bajar. És que estava buscant unes escales de baixada i no les trobo. És que no hi han. De veritat no n'hi han? No. Ara pugem encara més a dalt. Al final faré la pica d'estats. Nens, això ja s'ha acabat o encara puja més? Mira, nens, ya puedes subir todo lo que quieras. Jo crec que aquí va ser on va debutar Norma Duval, eh? Porque solo de bajar escaleras coges experiencia. Corroborat. El barri del Carmel només té escales de pujada. No té escales de baixada, eh, senyora? No. Veus?